Cadi. El programa d'actes. aplaudiment per en Ramon Girant, mestre de quart d'am, capí de combat, professor del Reus Deportiu, de defensa personal, i el seu alumne, des de fa 10 anys, amb Baltasar Carràs. Ens ha fet una demostració del ninjitsu, art marcial que prové del Japó, que es va fundar l'any 1936 i es va confeccionar per l'art de la guerra. Un fort aplaudiment per aquests dos grans mestres. Molt bona tarda, soc Francesc Torres i és un plaer avui presentar-vos en exclusiva aquí a Esporreus, amb Kimauto, en exclusiva totalment, el nou Mata 3, amb fabricant japonès, amb seu Hiroshima, el seu ADN, l'esportivitat, el seu icona, l'afabilitat. Tecnologia SkyActiv, Mata 3, és un gran cotxe. Hem reduït el consum, la contaminació mediambiental. La nostra responsabilitat és cuidar el medi ambient. Amb Mazda veiem les coses d'una manera diferent. El nostre objectiu va més enllà. Trenquem les barreres amb lo convencional per oferir-te experiències increïbles, totalment emocionants, sobrepassant els límits establerts amb una tecnologia revolucionària que et farà arribar molt lluny. Innovacions que aconsegueixen una fantàstica harmonia entre la seva ecologia, seguretat i plaer en la conducció, perquè visquis tota l'emoció del moviment sota un cel blau sense fi, compartint amb les pròximes generacions. La revolució comença aquí. Mata 3, Kimauto. Benvinguts i benvingudes amb el nou Mata 3. Gràcies. I ara tot seguit tindrem el Pere i el Quim, que ens explicarà què té aquest cotxe i per què has de disfrutar-ho, i també podràs disfrutar sentant-te i fotografiant-te en exclusiva aquest Mata 3. Per què aquest Mata 3 el tenim aquí? Perquè som els millors, i una setmana abans que es presenti oficialment a tot l'estat espanyol, el tenim aquí a Esporreus, perquè la gent de Reus s'ho mereix, i també a l'Esporreus. Benvinguts i benvingudes aquí a Esporreus amb Kimauto i amb els ninjitsu del Reus Deportiu. Bona tarda! Pere, benvingut.
torre que acabem de presentar. Ladies and gentlemen, today in Kinauto, new Mazda 3, only for you. Us presentem aquí a Kinauto el nou Mazda 3. Vinga, l'home també posa el cotxe, va. Vinga, anem al col·le, va. Nada, no vull anar al col·le avui. Va, puja, que anem al col·le. Vale, pues anem a Port Aventura. Va, puja. A casa, va. Tira. Recordeu que acabem de presentar aquí a Kinauto el nou Mazda 3, una setmana abans que es presenti. Una setmana abans que surti al mercat a tot l'estat espanyol. Així que us convido a que us senteu i disfruteu d'aquest Mazda 3. Hosti, que ben acompanyats que aneu, Prueba el taxo, a ver cómo va. La madre de hacer una foto. Se ven menores, ahora no me hable tan mal, Ay, perdona, chico, Es que ¿sabe qué pasa? Es que me estoy de mala hostia. Otra vez, se funciona, home, compartes una mica, home. Pues mira, perdona, luego vengo. Si lo sabes, tu marido está diciendo que le compres el coche, Ah, dices al pito. No le des el embrague, hombre. ¡Ole! Molt bé. Ya tienes un punto, Asesoría de marcha a cargo de Oye.